Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Gràcies per ser-hi, benvinguts. És un honor, he de dir-ho així, és un honor, és un plaer fer aquest programa a ràdio, perquè aprenem. Venim a la ràdio, venim a treballar i aprenem. Per què? Perquè entrevistem, perquè parlem, perquè coneixem, perquè compartim experiències amb ments inquietes. I és extraordinari, és una festa, això és una festa. Per tant, és una ràdio que és una festa, és una ràdio que va de conèixer gent nova i va de que mai tens prou informació, sempre és benvinguda la informació. I sobretot les experiències, no és allò de moltes teories, no, teories poques, experiències. Gent que ha viscut i que, per tant, des de la seva primera mà, des de la seva primera visió, des de la seva primera manera de veure les coses, ens expliquen i ens transmeten tot això des de la ràdio pública, una ràdio de servei en la que creiem profundament. Gràcies per venir, gràcies per ser-hi. Sisena temporada, 6 anys fent el Club de les Ments Inquietes. I ens inspiren les Ments Inquietes i ens inspiren els llibres. Volem recomanar un llibre, cada dia un llibre des de la ràdio pública. Mireu, hi ha un llibre que acaba de sortir d'un autor molt important, es diu Simon Sinek. El llibre es titula Juntos es mejor. Juntos es mejor. És un llibre editat per Empresa Activa. És un llibre molt bonic, físicament molt bonic. Un llibre il·lustrat, amb tapa dura. I el Simon Sinek ens parla, diu, hem d'entendre què ens inspira realment a la vida. Què és el que ens inspira a la vida? Ell diu, sols no anem gaire lluny, sols. És bo trobar els bons companys de viatge. És bo triar amb quina tripulació fas les coses, amb quina gent t'ajuntes. I, en definitiva, és un llibre que parla de les empreses, però també parla de les vides. I ell diu una cosa molt maca i us la subratllo. I, si voleu, us la repetiré 2 vegades. Diu, treballar dur, treballar fort, amb alguna cosa que no ens acaba d'agradar, és estrès. Treballar fort, molt intensament, moltes hores, amb alguna cosa que no ens agrada molt, això és estrès. Treballar dur per alguna cosa que ens agrada, que ens significa, que ens emociona i que trobem sentit, això és passió. O sigui, les mateixes hores, la mateixa feina, la mateixa energia, en un cas és estrès i en l'altre cas és passió. I aleshores el Simon Sinek diu, tu mateix, diu, està amb nosaltres, escollir si tirem cap a un costat o cap a l'altre. Juntos es mejor, Empresa Activa, Simon Sinek.